Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. Sí, me pareix bé, la veritat. És necessari. Jo, doncs, molt bé, perquè sempre doncs, hem sigut, per dir-ho d'alguna manera, els grans oblidats de Catalunya i està bé doncs, que se mos tingui en compte en aquest sector del transport, que mos fa falta comunicar-nos entre nosaltres, entre la vegueria de Terres de l'Ebre. Ja feia falta que portéssim més coses aquí per ajudar tot això del transport públic i tal, perquè últimament no va massa bé. Sembla molt bé que arribi a la TGV aquí perquè al final és una oportunitat per a la gent jove que té molts gastos i pocs ingressos. Més horaris, ja que hi ha molts pocs horaris, ja has de dependre molt doncs, d'aquesta mala franja d'horaris, bàsicament, perquè si n'hi haguessis més, doncs, tindries més marge no? d'agafar els busos, els trens i tot això. Jo demanaria que hi hagués més freqüència de trens. Més que res que fiquen més horaris, per poder aixecar també més tard si vols, perquè t'aixeques de gaire així i fins tal hora no tens que anar al puesto. Llavors t'has d'esperar aquí bastant rato. Millors horaris perquè, per exemple, aquí a les Terres de l'Ebre no hi ha quasi busos, costa agafar combinacions, tens que agafar diverses combinacions de busos per si vols anar a algun puesto, esperar-te molt de rato, per exemple, pots anar o no tornar a casa perquè no tens horaris.